com les coses de la nit en el dia canvien sense que tu poguessis imaginar abans. A mi això me va passar sobretot quan vaig decidir tenir fills. Tenir fills, pensava, era tenir com una petita desgravació fiscal. Per això la gent s'enamora, s'estima, se casa i fa l'amor. Bé, no precisament en aquest ordre. Però si ho fan és per poder tenir una desgravació fiscal el dia de demà. A més, que qui més qui menys pot tenir un negoci, té hipoteca, té despeses... I clar, només pensava en una cosa. Desgravar, desgravar, desgravar! Estem tot el dia igual. Me pas tot el dia telefonant a la família. Escolta, que tens tiquets de Sora? Sí, és que els necessit per desgravar. Gràcies. Escolta, germanet meu, que has anat a comprar a Mercadona? Sí, me passaràs el tiquet, per favor, que el necessit. Gràcies. I així te pots tirar tota la vida. De fet, l'altre dia ens va passar una cosa semblant amb la meva dona, que estava mirant les despeses que havíem tingut i mira, li vaig dir, escolta'm, aquesta despesa del sex shop, tal volta la podríem desgravar també, no? I em diu, perdona? Que jo sóc advocada? Que jo això no ho faig servir per treballar? I jo vaig pensar, joder que no, anda que els clients quan els hi passes la factura me diuen que els hi dones pas cul, no? Hombre, i deu poder servir, no? Però bé, arriba un dia que això de la desgravació la dus a estrenys insospitats. I aquí és on entren en joc els nins. Decideixes procrear per poder seguir desgravant. Una vegada has pogut tenir lío amb la dona, que de fet, una vegada casats, l'única manera de poder tenir lío amb la dona és dir que anireu a procrear, no hi ha altra. Confirmat l'embaràs, arriba el tediós moment de posar nom a la criatura. Jo, que sóc molt catxondo, li vaig dir a la meva dona, mira, si és una nina li posarem Iva. I si és un nin, què li direm? Model 303? IRPF? I jo, no. Si és un nin, li direm Ivan. Així potser ja anem més compte ple en el banc. No, bueno, no. A ella tampoc li va fer gràcia. Però bé. Evidentment, de seguida t'adones que la idea que has tingut de procrear per desgravar és la pitjor idea que has pogut tenir en la teva punyetera vida. Que ni número de compte ple en el banc, ni desgravació efectiva. I aquí és quan te n'adones que la teva vida se desmorona. Que tot el que havies construït cau. De què puta et serveixen els 400 euros que pagues trinco cada mes durant 3 anys perquè el nin estigui a la guarderia? Quina classe d'inversió és aquesta? És una inversió perquè els nins aprenguin a jugar? No. És una inversió perquè els nins aprenguin a fer jocs heurístics que els hi pugui servir en el futur? No. És una inversió perquè socialitzin? Tampoc. La inversió aquesta que fas de 400 euros trinco cada mes és només perquè el teu fill faci trepitxeo de virus amb els altres nins que hi ha a la guarderia. I això és així, i algú ho havia de dir, home, que ja està bé. A veure, quan el pare o la mare ha deixat el nin a la guarderia, què vos penseu que fan? Agafa la professora, que és molt companyar, els reuneix a tots i comencen a passar llista. Comença la professora, a veure, qui té virus de mal de panxa? I uns quants, jo. Qui està refredat? Jo. Pobre del nin que no diguis res, perquè en aquest moment, si no diu res, si els altres saben que no té cap punyetero virus, tots se tiren en massa sobre ell i el comencen a infectar. Clar que sí, té una mica de virus, i el nin, està molt sí, ja veuràs quan tinguis diarrea. Collons, això és així, ja està bé, hombre, aquests 400 euros que pagues és per això, i punt. Van a la guarderia a infectar-se. I a infectar-nos, que agafes unes galipàndies, uns grips que no havies agafat mai, i unes temperatures de 38, 39, estàs més calent que... Bé, calent a vegades també hi estic, però no és per això. Ben mirat, també socialitzen els nins, com feien altres els adults a la feina. Qui no ha desitjat mai passar-li un mal de ventre espectacular en el company de feina que te fa la vida impossible? Qui? Que quan està despistat, agafes la seva tassa de cafè i li passes tota la llengua per tal que agafi els virus que abans t'ha passat a tu o al teu fill. Bé, també corres el risc d'agafar un herpes labial, com m'ha passat a mi alguna vegada, però bueno, són danys col·laterals. Però bé, els nins creixen, i amb ells, invariablement, creix la teva preocupació, sobretot sobre la vida, sobre el teu futur, sobre el seu futur, evidentment. Ets un bon pare i no ho pots evitar. Però tot creix, menys els diners que tenies estalviats. Aquests s'esfumen,
perquè el que abans pensaves que era una desgravació fiscal ara s'ha convertit en un autèntic impost revolucionari. I això te n'adones quan el nen arriba a l'adolescència. Papi, em dones diners per sortir aquesta nit? Tu, que ets bon pare. Clar que sí. Com que ets bon pare, agafes diners, té reina 10 euros. I te mira amb una cara i diu, 10 euros? Papi, però si això no me serveix per res, dona'm 20. Jo dic, 20? 20 euros? A veure, a mi ja m'apareixien molts 10, però 20, cada fet 20 euros. I ella, que ja té el pla estudiat per treure-te tots els doblers de la butxaca, t'ho diu molt clarament. Mira, papi, si me dones 50 euros podré aprofitar per anar a la perruqueria del centre comercial que anirem, perquè allà és més barata. A més, també me vull comprar aquelles sabates d'oferta, que en Judit se n'acaba de comprar unes iguals a les que tenia jo i no podem anar les dues juntes en les mateixes sabates. A més, també m'ofereix les ungles perquè en el centre comercial també són més barates, superem en el McDonald's i després anirem al cine. Però no te preocupis, que no compraré crispetes perquè sí que són molt cares. Tu? Te queda una cara que no saps si donar-li directament la cartera i que gestioni ell els teus propis diners o fotre-li una clatellada. No, clatellades no. Ara no se pot pegar. Abans sí se podia, però tal volta també ja s'hauria d'haver prohibit, no? Bé, no te queda més remei que afrontar la situació, agafar la pella pel mànec, talment com fas amb la teva dona, i carregar-te de serenor i fermesa i afrontar el tema amb la teva filla. A veure, filla meva, jo considero que 50 euros són molts diners. Jo 50 euros no sé com... I ella, que ja te coneix més que si t'hagués parit a tu, perquè a més n'ha pres de la seva mare, te diu, mira, saps què, papi? Dona'm la cartera, que jo els gestionaré, jo agafaré la targeteta i compraré una targeta pel metro. Així podré venir amb el metro i no m'hauràs de venir a cercar. Estalviaràs en benzina. Tots són beneficis, papi, què més vols? I aquí és quan tu canvies la cara d'estupefacció que tenies per cara de gilipolles. Que et preguntes si estàs casat amb sa mare o amb sa filla. Cony, és que són iguals, te xuclen fins i tot el darrer cèntim. És que ja està bé. De totes maneres, els nins en general n'aprenen molt. Unes aprenen de sa mare i també aprenen coses de sa guarderia. Primer aprenien a passar-se virus els uns amb els altres i quan són grans, doncs ja ho veus, aprenen a fer màgia, a passar 50 euros de la teva butxaca a la seva butxaca sense que tu te n'hagis adonat. I per què? Perquè estàs cegat d'amor, perquè ets un bon pare, perquè l'estimes i perquè faries tot pels teus fills. Aprofito per dir-vos, amics meus, que no me telefoneu aquest cap de setmana per anar a fer set cervesetes i estar peus que fèiem habitualment. No és un tema de diners. És mal de panxa. Tinc mal de panxa, no podré venir. Bé, els nins són meravellosos. No desgraven, però són meravellosos.